Les institucions mai entendran la nostra manera de fer. L'escola mai explicarà la lliçó d'empoderament. La indústria mai permetrà l'autonomia col·lectiva. I a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. La policia no podrà capturar les ànimes lliures. El jutge no podrà emetre cap sentència. Els advocats no podran defensar cap acció. I a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. Hay que derrocar a la reacción, a las barricadas, por el triunfo de la Confederación. A las barricadas, por el triunfo de la Confederación. Salud y gracias. Salud. Gracias a vosotros.